materials, bon dia a tots i a totes, per cert, amb materials i amb energia. No energia que m'acaba de prendre un colacao o unes galetes super mega bones o la coca ice que ha fet la mamà super bona i tinc molta energia, sinó l'energia que s'utilitza per a manejar les coses. Per exemple, diu, mira, és més fàcil moure el suro de la pedra que la pedra. Sí que és veritat, no? Si estem jugant així, el suro va molt més a pressa que una pedra. La pedra, per què? Per què penses tu? Perquè pesa més. Molt bé, perquè pesa més, per exemple. Diu, què podem utilitzar per a jugar a fer carreres? Diu, m'agradaria tant ser científica per a saber-ho. A qui li agradaria ser científic o científica? A mi. En sèrio? No volia ser arqueòloga? Bueno, és un altre tipus de ciència. Diu, per a saber quin material és millor per a fer una carrera, podem jugar a ser científics i científiques. Repte. T'apuntes a fer ciència per a experimentar i conèixer com són els materials i què és l'energia? Diu, per a superar el repte, investigarem i aprendrem origen i característiques d'ús i canvi dels materials, l'ús responsable dels materials i l'energia, la energia, i diu, per a demostrar que ho he superat, faré un quadern d'investigació. Uau, superrepte. Anem a veure així. Diu, tenim un repte. Conèixer com són els materials i què és l'energia i fer un quadern d'investigació dels materials. Farem un quadern d'investigació. Primer, investigarem sobre els materials, d'on s'obtenen, com són, per a què serveixen, com canvien i finalitzarem fent el nostre quadern d'investigació. Com fem un quadern d'investigació? Atents. En un quadern d'investigació es descriu el que s'ha investigat, es conta què és i com és alguna cosa amb textos, dibuixos, fotografies. Per exemple, es preparen imatges, fotografies o dibuixos que il·lustren les investigacions, s'escriu i per a muntar el nostre quadern... Què farem, xics i xiques? Farem una portada i després enquadernarem tots els fulls que descriuen les nostres investigacions. I ja està fet el nostre quadern. Ara, a ensenyar-la a la classe. Esteu preparats? Així que ja sabeu. Portada, agafem diversos fulls i després l'enquadernarem. Si no teniu per enquadernar en casa, que és normal, el que anem a fer és agafar, per exemple, 3 fulls i els doblarem per la meitat, de tal manera que ja tenim quasi un llibre. La primera pàgina seria la portada i totes les següents serien per escriure. Ens eixiria la portada i després 5 pàgines més. Val? Repte acceptat? Doncs comencem. Anem a veure quants tipus de material existeixen. Al teu voltant hi ha molts objectes elaborats amb materials. Per exemple, la taula, la cadira, el llibre. No n'hi ha un arbre que fabrica taules. O el llibre no s'obté de la natura. Diu, són els materials serveixen per a fabricar o construir coses. I poden ser, per exemple, naturals, que s'obtenen de les plantes directament, per exemple, la fusta o el cotó, animals, com per exemple la llana, i minerals, que són les roques.
I direu, què? Les roques per a què serveixen, Anna? Doncs molt fàcil. Com te creus tu que està fet l'ordinador portàtil que esteu utilitzant o la televisió? Molt bé, de minerals. No són roques pures, després les desfan i fan el ferro. El ferro ve de les mineries, del mineral. Les llaunes, per exemple, estan fets així. Diu, ara anem a veure quins són els materials artificials. S'obtenen de transformar els materials naturals. Per exemple, la vaca és natural, veritat? I de la vaca s'obté llet? Molt bé. I sa llet ja és un material artificial. I sabeu com se fa el vidre? Alucina vecina, de la arena. Sí, senyor, és una arena especial que a una temperatura molt alta se fundeix i després nosaltres fem que tinga aquesta forma. Diu, per exemple, el paper s'obté de la fusta, ja ho vàrem veure en classe, com taladraven els arbres i sempre vos dic jo, no, utilitzeu paper de reciclatge, paper perquè cada vegada que utilitzem una fulla, matem un arbre. El plàstic ve del petroli. I les llaunes ja ho hem vist que són minerals. Diu, escriu el nom de cada objecte on correspon. Fets amb materials naturals i fets amb materials artificials. Bé, doncs poquet a poquet anem a veure. Per exemple, els guants. Quin tipus de material té un guant? Tu saps? Natural? Sí, és natural, però de què està fet un guant? De lana? Molt bé, de la llana. La llana era un material natural. Està així. I escrivim així, guants. Continuem. Això és una bufanda. La bufanda de què està feta? De lana. De llana també. Molt bé, aleshores també és un material natural. Bufanda. M'he comprat una rata nova, Encara no faig la lletra super mega guai, però... Bé, aquestes botes, de què penseu que estan fetes? De plàstic? Molt bé, de plàstic. El plàstic és un material artificial. El posem així. El vidre. El vidre, de què havíem dit que estava fet? D'arena? Molt bé. I este vidre és arena? No. Aleshores ja és un objecte? Artificial. Molt bé, artificial. Això és un got. Ai. Got. Perfecte, continuem. El llibre. El llibre de què està fet? De paper? De les fulles de paper. I el paper havíem dit que ja era un material artificial. Així que el llibre el col·loquem així. Perquè ja està elaborat i ja és un material artificial. La taula. La taula està feta de? Madera. De fusta, molt bé. Així que el col·locarem com a? Un objecte natural. Molt bé.
I escrivim així, taula. Perfecte. Ja tenim feta aquesta pàgina. Continuem, xics i xiques, que ja ho tenim super mega sabut. Sí! Ok, Maquei. Diu, resol les endevinalles i escriu els noms dels materials. Repte, a veure si ho saps. M'ajudes? Sí! Vale. Diu de l'ovella, l'obtindré i un jersei m'hi faré. Què serà? La llana. Molt bé. La llana, que és un material natural. De la fusta vinc i sobre mi escrius. El paper. Molt bé. I el paper és un material artificial, perquè ja està elaborat i ve de la fusta. Val. Diu, ja comencem. A veure si me deixa triar colorets. Quins tipus de materials s'han utilitzat per a fer aquests objectes? Marca-ho segons el codi del color. Això és un repte per a mi. Vinga, anem a començar. De les roques. De les roques, i per així ens dona una pista perquè posa fabricat amb cotó. Pues les roques no són de cotó. Fabricat amb cuiro. Les roques tampoc són de cuiro. Fabricat amb marbre. Molt bé. Fabricat amb marbre. Ai, que he agafat el roig en compte del blau. Este serà de roques. Vale? Bueno, és una roca, el marbre és un tipus de mineral. Vale. Animals. De roig. Triem el roig, a veure si em deixa. I fabricat de Cotó. De cotó. El cotó pot eixir... No, el cotó és una planta realment. Però el cuiro, que és de pell, la pell dels animals, per exemple, sí, les sabates se fan de cuiro. I per últim, el verd de les plantes, com havíem dit, és el cotó. És una planta que té molts punxos i punxa un muntó. I se desfeien les mans agafant cotó, pobreta la gent. Així que hem de cuidar molt les coses. Val, i això ja ho teniu que fer vosaltres. Diu, dibuixa un objecte fabricat amb els dos tipus de materials, naturals i artificials. Per exemple, un cinturó, un llapis. Ja no vaig a dir més pistes. Besitos a tots i a totes, molta sort en este super dibuix.